Hola, benvingut i benvinguda al canal de Catalans per Crist. Ens agrada moltíssim tenir-te aquí cada dia per compartir amb nosaltres la paraula de Déu. Ens agradaria també molt que posessis un comentari en el vídeo d'avui. Què t'ha semblat? Què en penses? T'ha dit alguna cosa al Senyor? Totes aquestes coses són de benedicció i ens agradaria molt interactuar amb tu. Gràcies. Avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem a 2 de Corintis, capítol 5, verset 20. I diu així la paraula de Déu. Així, doncs, com a ambaixadors de Crist, i és com si Déu exhortés per mitjà nostre. Us preguem en nom de Crist, reconcilieu-vos amb Déu. Tenim tota la potestat de ser ambaixadors a la terra del regne del cel. I això, per tant, és una gran responsabilitat. Ser ambaixador i ambaixadora ens hauria d'incentivar a estar preparats i a deixar-nos preparar per realitzar les tasques d'un ambaixador o d'una ambaixadora. No som ambaixadors només per gaudir del que és bo d'aquest càrrec, sinó que aquesta responsabilitat ens porta a viure una vida d'humilitat, entrega i capacitació. T'has preguntat alguna vegada quin propòsit té Déu per la teva vida? Has preguntat a Déu per què et va cridar a la seva santa presència? Avui Déu ens dona la resposta. Ser ambaixadors. L'ambaixador representa, revela, mostra, comparteix i ensenya allò que està representant. L'Esperit Sant de Déu ens capacita precisament per això, cada dia. I com a ambaixadors, el més important i crucial és que quan parlem, ho fem en nom de Crist. No et sembla increïble? No és aquest un anomenament realment meravellós? Saber que quan parlem podem parlar com a portaveus del mateix Jesús em fa replantejar molt què dir. La paraula de Déu ens ensenya avui que quan parlem santetat estem parlant en nom de Jesús. Torneu a Crist. Aleshores, per què a vegades callo i no parlo? Per què silencio l'Esperit Sant quan en realitat estic cridat a parlar santedat? Cap ambaixador que visita Catalunya, per exemple, s'amaga d'aquesta visita. Aquest ambaixador compleix perfectament les seves funcions i promou amb molta professionalitat el país que representa i, per tant, en parla i demostra amb orgull que n'és part. Ambaixadors i ambaixadores perfectament capacitats per realitzar aquesta tasca exigent. A través nostre, capacitats pel mateix Déu, som portaveus de Déu quan parlem Déu. Com a ambaixadors, decidim ser formats, capacitats i enviats per representar el Déu Altíssim, parlant només Crist, parlant només santedat. Déu avui ens crida. Si aquest vídeo t'ha agradat, et donem que li donguis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis amb totes i cada una de les persones aquest devocional, per tal de que molts puguin arribar a ser ambaixadors i ambaixadores del Déu Altíssim. Moltes gràcies. Que tinguis un dia molt beneït.